Avui fem la presentació del procés participatiu, dels pressupostos participatius per l'edició 2020-2021. Com a novetat, aquesta edició és una edició bianual, amb la qual posem a disposició, o diguem, l'Ajuntament i la Regidoria de Participació Ciutadana porta un procés participatiu en el qual es decidiran les inversions de l'exercici 2020 i 2021 a la partida reservada pels pressupostos participatius. Un import de 150.000 euros per l'exercici 2020 i un import similar, bueno, diguem el mateix import, per l'exercici 2021. El procediment és com en edicions anteriors. Des d'avui mateix i des del dia 3 de març ja es va obrir el període per presentar propostes, que tindrà, la durada serà fins al 18 de març. A partir d'aquí, doncs, un cop ja hi hagi, diguem, el llistat de propostes que han passat el procés, es posaran a votació. En aquest cas, la votació sí que s'ha de complir el requisit de ser estar empadronat a Cubelles, i per tant podran votar els que estiguin empadronats amb un màxim entre 3 i 5 propostes. Un cop ja tinguem el rànquing de propostes que han sigut seleccionades i més votades, s'assignaran per ordre de votacions els primers 150.000 euros per al pressupost 2020 i les propostes que no hagin encabut en el procés 2020, doncs, s'assignaran per l'exercici 2021. I bueno, els canals per presentar propostes, els habituals, presencialment a la nostra oficina de l'OPIP, però si no, a través del web municipal i a través d'alguns punts mòbils que hem posat, per exemple, al centre social, un espai que té una franja horària bastant àmplia, i també a través de, bueno, del terminal que hem posat al poliesportiu municipal, que també, doncs, donarà l'opció de fer servir el formulari web. No és que vol dir que siguin bianuals, sinó que el que hem fet és recuperar el temps que amb el 2019, doncs, per diferents circumstàncies, no es va poder fer els pressupostos participatius corresponents a l'any 2019. Els fem ara. La idea és no perdre aquests 150.000 euros que estan destinats dins dels pressupostos per posar en pràctica, doncs, tots aquelles desitjos, idees o que volen la ciutadania, els covellencs i covellenques i altres persones que també hi poden participar. Pràcticament totes les, si no recordo malament, eren unes 6 propostes que van ser aprovades. Pràcticament del 2018 n'hi ha 5 ja aprovades, hi ha una pendenta que es farà durant aquest exercici del 2020, i del 2019 n'hi ha 2 pendentes de realitzar de les 6 aprovades que també s'acabaran realitzant amb el 2020.